Moltes gràcies. Aquesta teatralització final ha sigut molt, molt oportuna. Ara el Narcís, un dels seus nets, és filòleg, farà la part del Ramon Turull com a autor teatral, no? Com a dramaturg. Endavant, Narcís. Bon dia a tothom. Així millor, no? Que no sigui tant... Allunya un pelet. Però, perdoneu, des d'aquí al final se sent bé, Josep, Ramon, sí? Gràcies. Així bé, Perfecte. Jo us parlaré de la dramatúrgia i una pinzellada de narrativa al final del Ramon Turull, però ja hi arribarem. Bàsicament de la dramatúrgia, que està molt concentrada, com veurem, amb els anys 50, per una qüestió biogràfica, i això també és una de les conclusions d'haver-la estudiat i d'haver-la remenat aquests dies. Queda pendent un dossier, un estudi més aprofundit, que publicarem al Segarra, com no, però de moment en faig uns avançaments. La qüestió és... Ramon Turull aconsegueix els seus èxits més supralocals, diguem, és el que el dona a conèixer més a fora de Cervera, a través del teatre. I per tant és molt significatiu i molt important com, sobretot amb el Círculo de Belles Artes de Lleida i amb el grup del Teatre La Faràndula de Sabadell, durant els anys 50, i aquí és on volien aparar la circumstància biogràfica just abans de casar-se amb la Francisca, amb la Paquita Rubinat Ninot, és quan concentra pràcticament tota la seva obra teatral i és amb aquests dos cercles, també evidentment estrena a Cervera, al Teatre Círculo, però a Lleida estrena algunes de les seves obres, i us en parlaré, i el Teatre La Faràndula manté un duel molt significatiu amb un dels majors autors d'aquella època, Josep Maria Folch i Torres. Mantenen una espècie de ping-pong, de toma i daca, que un guanya el premi a la bellesa, l'altre guanya el premi a la joventut, l'altre guanya el premi de l'Institut Laboral, l'altre guanya el premi de l'Institut Juvenil. Cada any, durant els anys 50, poc o molt, amb algun altre autor intercalat, es van succeint, es van alternant els premis de Josep Maria Folch i Torres i Ramon Turull amb aquest teatre La Faràndula, amb aquest grup teatral de teatre popular català, diguem-ne, costumista de Sabadell de La Faràndula. Comencem una mica amb la cronologia. La primera obra, que triomfa de Ramon Turull és en castellà, l'última que serà en castellà, però la primera, que té un ressò, Primavera toma el tren, estrenada a Lleida. És una fantasia, el pròleg d'una de les seves obres més famoses, que és L'amor truca a la porta. Hi ha una semblança de les obres prèvies, aquesta obra és del 58, doncs diu, l'any 51 publica a Lleida Primavera toma el tren, i és una de les fantasies, una de les comèdies fantasioses que més èxit té. Prèviament, però, trobem als anys 40 alguns esbossos, perquè hauríem d'acabar de classificar si pertanyen a petites narracions o a proses poètiques, més lligades, com dèiem abans, als cercles d'Acció Catòlica, de l'Organització Nacional de Juventudes, per tant, de la Falange. Tenim l'any 1940 dues obres. La primera és Imperio, Edén i Descanso, que li val el Premi Quixot de Lleida. Tenim unes estàtues del Quijote molt maques a casa i són d'aquest any. I després tenim Fuego de Campamento, que és premiada per l'Organització Nacional de les Juventudes i que el premi és anar-se'n a l'Escorial, al Monesteri de l'Escorial, però amb una nota manuscrita diu vaig renunciar a anar-hi. És a dir, una mica hi ha el distanciament amb aquest món més franquista, més orgànic. Ell hi participa, perquè evidentment la seva generació, els seus contactes en formen part, però no directament, ni milita, ni els hi balla l'aigua, ni directament participa d'aquestes estructures orgàniques, culturals, literàries, promogudes pel franquisme més dur als anys 40. En tot cas, hi ha aquests antecedents, però trobem també l'any 50, el text encara no l'he sabut trobar, seguirem recercant, La melodia errante, que s'estrena al Círculo de Belles Artes de Lleida, però la primera obra important és Primavera toma el tren en castellà. Hi ha un primer precedent d'obra en català, una farsa amb un acte,
que es diu L'hereu a punt tontat, és a dir, l'hereu atontat, que en tenim constància, però no l'hem trobat. Per tant, en seguirem investigant, però és la primera pinzellada d'obra de teatre farsa amb un acte en català, però, insisteixo, la primera obra de la qual se'n fa difusió, que té èxit, que en parla la premsa, La Mañana, Ciutat de Lleida, és Primavera al Trom al Tren. La primera obra en català que realment té molt èxit estrenada a Cervera és El fabricant de Nadals. Si vosaltres busqueu a l'Enciclopèdia Catalana a l'entrada de Ramon Turull, trobareu bàsicament dues obres de les quals se n'han fet o se'n van fer en el seu moment moltes representacions, que és El fabricant de Nadals i L'amor truca a la porta. Després del fabricant de Nadals, 1952, que és refeta tanmateix l'any 58, ell la publica, té molt èxit, però encara no està content, sempre diguem aquesta autocrítica, aquest no acabar d'estar còmode, el revisar la seva obra constantment fins al final, trobem manuscrits, trobem anotacions a mà fins al final dels seus dies, quan ja gairebé no hi veia, doncs ell constantment vol refer la seva obra. En aquest primer moment ja, el 52 publica El fabricant de Nadals, però la refà i es reestrena l'any 58. 4 anys més tard, del 52 al 56, tenim L'Eterna Florida, que també és premiada, queda finalista del Premi Festa. Però el gran premi, com us deia, ja a Sabadell, al Teatre La Faràndula, és pel Braç i la Rosa. Us tenia preparada una presentació, diguem, amb imatges per anar, diguem, acompanyant aquests títols i aquestes obres, però diguem que el sol del setembre ens ha boicotejat, o m'ha boicotejat el suport gràfic, però bé, en tot cas sapigueu que hi ha un premi també de la faràndula molt flamant a casa nostra pel Braç i la Rosa, any 57. Tenim, per tant, finalment, l'any 58, un dels seus altres grans èxits, L'amor truca a la porta, una comèdia, diguem, comèdia costumista en 3 actes, que li val aquest Premi La Faràndula de Sabadell a la bellesa. És una obra, diguem, que fa referència a la gent gran i, per tant, té el Premi a la bellesa. Salto a l'any 59 amb El reiet de l'Oliveta, que també té un Premi Faràndula, una obra més menor, però també una comèdia costumista, però dic que salto perquè, escrita l'any 58, estrenada a Lleida l'any 58, però que nosaltres en tinguéssim constància, estrenada a Cervera l'any 59, és la seva obra més representada i potser més famosa a Cervera, que són Els pastorets de Rosa de Betlem. Ens pensàvem que seria l'any 59, però efectivament està estrenada a Lleida l'any 58. Per tant, bé, és una obra plenament cerverina, són Els pastorets de Cervera, però diguem que la primera estrena va ser a Lleida. Finalment, amb aquesta etapa, l'últim premi, l'últim galardó important que rep de la Faràndula de Sabadell és pel Rei de la mosca al nas, una obra que després intentarà passar a la narrativa més endavant. Hi ha una narrativització d'aquesta obra als anys 80-90, no publicada, però diguem manuscrita i acabada per amb ell, però en tot cas l'obra de teatre és premiada l'any 60 amb el Premi Institut Laboral a Sabadell i l'any 60 deixa d'escriure teatre. Per què? Doncs, bàsicament, aquesta és una conjectura, perquè es casa i perquè neix el seu primogènit al setembre del 1960, Max Turull Rubinat. La culpa és meva, sí. Aquesta és la teoria, vull dir, l'obra de teatre de Ramon Turull, almenys el cicle, o almenys la seguida que portava en tots aquests anys 50, s'acaba aquí. Trobem més endavant l'estrena del Rei de les Gàbies, però el cartell que se'n conserva és de l'any 98, amb direcció de Mateu Carbonell, amb el protagonisme de Jaume Carbonell, Joan Ninot, diguem, hi ha figures del teatre cerverí més pròximes, diguem, encara vives, encara en actiu, algunes, però ja és als anys 80. I queden textos inèdits, com per exemple, un del qual ell parlava molt a la seva última etapa, que era una obra que es deia L'Escoltador, era un dels seus alter egos, ell parlava molt i una de les seves grans aficions era la tertúlia, a la taula camilla de la llibreria d'Ondara, després en parlarem, etc. Era un gran conservador, un gran conversador, però tenia aquesta obra que deia L'Escoltador, de la figura d'un home que senzillament s'ullprenia, s'alimentava de les converses dels altres. Resta inèdita, igual que en queda aquesta, en deuen quedar d'altres, per tant, anunciem que amb la recerca que arran d'aquesta jornada hem iniciat,
tant de bo puguem anar traient textos i si els podem donar per finits o per publicables, doncs publicar-los. Això pel que fa al teatre. Us volia llegir un parell de cites seves. No sé com vaig de temps, però intentaré... Queden 2 minuts, justos. Aniré apretant. Pel que fa a la seva inconstància, això que passa tota una època de publicar teatre i després pràcticament deixa publicar teatre, amb aquest full dels anys 80, que és una mica la relació dels seus premis, al final diu, de la seva ploma i lletra, del que hauria pogut arribar a ser un escriptor de primeríssima segona categoria, si a dintre hagués tingut una flama constant en lloc d'una flameta aperiòdica. És a dir, ell era una mica així com de constàncies i inconstàncies, té un període d'èxits, realment són èxits, realment són obres, El fabricant de Nadals, L'amor tu que la porta, que es representen molt, però que diguem que se li cabe aquesta vena i es dedica a moltes altres coses, la revista, la llibreria, la docència, la família, però el període, diguem, de publicació de dramatúrgia s'acaba. A tall d'exemple de quin tipus de teatre fa Ramon Turull. Jo li he posat uns adjectius, que evidentment són arbitraris, però ja que m'ha tocat fer a mi l'estudi, com us he dit, un teatre costumista, un teatre popular català, d'un teatre molt viu, no un teatre carregós, no un lèxic, diguem, elevat, sinó molt de frases fetes, molt de facècies, que combina, bàsicament, allò, una de freda i una calenta, molta tendresa i molta bondat, una bondat, diguem, evidentment, catòlica, cristiana, una bondat del bé a l'altre, part de la seva fe i de la seva creença, però també amb molta ironia, molta conyeta, potser l'obra que teniu més al cap o que heu vist més vegades, Els pastorets, El botí i el farra, aquesta conya permanent, aquesta tensió de baixa intensitat entre els dos personatges, i és constantment a la seva obra, si llegiu El fabricant de Nadals, L'amor tu que la porta, etc. I bé, us volia llegir el pròleg del fabricant de Nadals, com aquest to, diguem, de la bondat, de la bonomia, de les arrels cristianes del teatre, però no voldria acabar sense parlar un cop haver parlat de la dramatúrgia, l'obra de narrativa, una senyora obra, amb il·lustracions del Tom Granell. Ha de ser brevíssim, Doncs això, La bruixa enemiga que arranca i 8 històries d'animals, publicada l'any 92. I per què la publica l'any 92 i per què en fa una de sola? Doncs, literalment, això sí que aquí no hi ha conjectura, aquí hi ha demostració. Si algun mèrit té aquest llibre, si el trobeu fresc i xiroi, és perquè me'l va inspirar el Narcís Turull Peroi. Em permetreu la botat, però igual que deixa d'escriure teatre quan neix el seu fill, presumptament escriu narrativa, una obra narrativa, quan neix el seu primer net, i crec que amb això ho puc deixar. Gràcies.